Aquesta serà la nova seu de la policia local de Bigues i Riells del Fai. La setmana passada van començar les obres que han de dotar el municipi d'una nova comissaria, ubicada al local social de Montparadís. La reforma canviarà la distribució de l'edifici amb nous accessos i una nova instal·lació d'aigua, llum, seguretat i antiincendis. El que és més important és que donem resposta a una demanda històrica del cos de policia en el qual necessitaven un ambient o necessitaven un lloc de treball molt més digne del que teníem actualment. Al final adaptem a l'espai que teníem a Montparadís per adequar-lo a fer de la comissaria i continuem amb allò de les tres R's de recuperació, restauració i reutilització dels espais municipals. La nova comissaria és un projecte llargament esperat. L'actual ha quedat petita i obsoleta. Per exemple, l'armeria es troba al costat de la cuina i els vestidors de les dones són molt més petits que els dels homes. També els despatxos on es fan les reunions tenen un espai molt reduït. La nova seu serà més funcional, s'adaptarà millor a les necessitats del cos i oferirà més espai i privacitat. També estarà equipada amb un vestidor per a dones i un per a homes amb les mateixes condicions. Estamos muy contentos. Porque creo que empieza una nueva etapa para la Policía Local de Bigas. Creo que ya tocaba el cambio, la mejora tanto para el colectivo de la policía como para el ciudadano, porque aparte de que está más cerca de la ciudadanía, el colectivo de la policía necesitaba este cambio, porque las instalaciones que tenemos actualmente creo que no son las adecuadas para la policía y bueno, en principio estamos todos muy contentos. Un cop alliberat l'espai de l'antiga seu, el consistori es planteja establir futurs projectes. Tenim una zona en la qual en un futur s'ha de desenvolupar, tenim una masia que és propietat del municipi, que també tenim alguna idea de que allà hauria de ser algun centre cultural o d'interpretació de la natura del nostre municipi, però això en el moment que puguem aconseguir una financiació o que puguem veure o valorar positivament tirar endavant aquest projecte, doncs es posarà en marxa. Les obres tenen un cost total de 305.244 euros i 23.519 euros de millores d'obra. Estan, però, 100% subvencionades per la Diputació de Barcelona a través del Programa General d'Inversions del 2021. Es preveu que l'obra s'enllesteixi al llarg del 2022.